Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Hola. Bona nit, Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 i 1 minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi. Nihilistes! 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 Pel teu coll alt, tot això. Guapo, que fas avui, Andreu? Nihilista, que ets un nihilista. Quina merda de setmana, sense partit de clubs, exceptuant el partit que va anar a jugar al Barça, el tercer món, per ajudar-los a recuperar-se dels aiguats, havent-nos d'empassar bones paraules per Jorge Lorenzo, un senyor que el millor que ha fet a la seva carrera esportiva és retirar-se i que a l'actualitat la protagonitza una competició de tennis organitzada a Madrid per un jugador de futbol del Barça. No m'enrotllaré molt en aquest speech, ja que tampoc hi ha molta actualitat i podria semblar que no hi ha cap tema i que se'ns han acabat les idees per parir aquest meravellós programa, però us equivoqueu, hem portat el millor convidat possible. El Magí farà un repàs al costat fosc del cruifisme, el Joel ha volgut recuperar la música per expressar-se i el Manel en repassa l'actualitat institucional del Barça. Abans, però, rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Amics, avui tenim un convidat molt especial. Però especial de veritat, no com quan diem especial com a sinònim de retardat, no. Ni molt menys quan ho diem perquè hem de dir alguna cosa d'un convidat del que no sabem res. No, tampoc. El convidat d'avui és un convidat especial de veritat. Especial en el sentit estricte de la definició del diccionari, la que fa referència a algú que es distingeix per alguna qualitat individual no comú. I la qualitat individual gens comú i més notòria del nostre convidat d'avui és, sens dubte, la sensibilitat. En concret, la sensibilitat lírica que tenen tan pocs artistes, els escollits de cada generació, per convertir-se en veus d'aquesta i aconseguir parlar de les vides de tothom sense deixar de parlar en cap moment d'ell mateix. Amics, avui ens visita, evidentment, un poeta, però també un músic, un bon vivant, un bohemi, un politòleg, un emputrador i un periodista sense títol i també un culer. I aquest últim atribut, el menys honorable de tots els que li coneixem, si obviem el tema de la politologia, que, mare meva, el que l'ha dut avui, és el que l'ha dut avui a seure aquí amb nosaltres. Passa que, clar, ell no és un culer normal. No pot ser un culer normal si ets fill del matrimoni que va portar Cruyff al Barça i va evitar que anés al Madrid, i ell, evidentment, no ho ha estat. Molta gent parla del Johan, per respecte, quan per respecte hauria de parlar de Johan Cruyff. El nostre convidat d'avui és de les poques persones que pot parlar del Johan amb propietat i respecte i segurament per això no ho fa. Però sí que s'ha convertit en una de les veus autoritzades del cruifisme i un dels seus apòstols més dignes, ara que la seva herència és trepitjada sense sensibilitat ni respecte pels tarugus que ens maneguen al club. Amics, avui ens visita David Carvent, el cantant de Mishima, un home tan atractiu, que si no te'l pots follar, et venen ganes de matar-lo. La Sotana. El programa preferit del teu programa preferit. Joel sempre té problemes allà on va. Va, David, com estàs? Bona nit. Bé? No és la millor mamada que t'han fet, evidentment. No. No, De les millors, 2000? M'he posat tontorron. Tontorron. Sí. Ets fàcil de ficar-te tontorron, també? Molt. Molt fàcil, molt, també. Molt. Ràpidament. Escolta'm, abans de que comencem... Guapo que ets. Jo començaré a fer preguntes i tal. És que és guapo. Abans, això de... Estàs fent concerts? Estàs fent concerts amb Mishima? Sí, sí. Si vols dir alguna cosa que gent que vulgui... Jo què sé. Si vols aprofitar aquesta plataforma de... No, és que... Si vols et donem a conèixer. És l'intercanvi, no? És l'intercanvi. I ens ha dit que els col·lectius que el coneixen per Mishima i els que el coneixen pel tema del Barça no acostumen a coincidir. La intersecció no és molt àmplia. Hi ha més noies a l'altre col·lectiu? Sí, bastantes més. Però algun concert sí que tens. Algun concert sí que tens, vull dir, entrades exaurides, entenc.
Va tot bé? Va tot bé amb el negoci? Que estàs en la merda. Com va la música? Has tret algun disco? Sí. És molt bo perquè han tret un disco. Torna a l'anglès. Han tret un disco en directe que és quan ja no... Quan ja no... No tens idea. Aquest cap de setmana que ve toquem a Vic. Epa! A una sala que es diu La Cabra, on no hi hem tocat mai. Home, la quina il·lusió que t'ha de fer, eh? Cabra de quina il·lusió que t'ha de fer tocar a La Cabra de Vic, eh? No, per què no? Per home, no? Home, el Madison Square Garden de La Cabra Lunya. Tuzona. Clarament. Ale, David. No segueixo amb les altres sales, eh? Millor, perquè... Una altra sala, va. Una altra sala que puguem venir a... A l'Apolo, tocarem a l'Apolo. A quin dia? Això sí. No m'ho sé. El 19? Espera, 19, té gent de l'equip. El 19. 19, eh? De desembre. Sí, sí. Vale, ets un romàntic, David? Com si com s'ha, suposo que sí, una mica. No sé. I suposo que no, també, és veritat. Però ets més o menys? Depèn d'amb qui i amb quina circumstància, no? Més romàntic del futbol o de la música? Del futbol, jo crec que el futbol et permet ser més idealista i somiar més truites, jo crec. Per dir-ho, diguéssim, et pots fer moltes més palles mentals amb el futbol que no pas amb la música, jo crec. És a dir, la música ja de per si és romàntica. El futbol, quan el mires amb ulls allò, en plan... Convertint el futbol en metàfora de moltíssimes coses, llavors, hòstia, és molt xulo, és molt més divertit. Tio, sí. Última pregunta que et faig. Música i futbol. Sí. L'última entre... Mira, aquesta era una pregunta de merda i s'ha convertit en una pregunta... Per ella, gràcies a ella. Si aquesta li faig... A mi? A tu, per exemple. Es mor. Tu només has aportat el jersei de collar, aquest de nihilista francès. T'ha tallat el David de Michelangelo en merda. Què està envellint pitjor, la música o el futbol? Què està envellint pitjor? Sí. Aquesta sí que és una merda, ho pots sí, dir. Sí. Ho pots dir. Sí, prou, deixeu-me en prou. No, no t'ha res. Sí. Volia dir el futbol del Barça, eh? No, jo crec que cada... Ara, no sé, jo ja sóc prou ganàpia com per adonar-me que cada nova generació que descobreix el Barça o que es flipa amb els nous jugadors, amb els nous fitxatges del Barça, doncs té tot el dret del món a flipar-se molt amb el fitxatge que nosaltres menyspreem pel simple fet que no s'adiu als nostres gustos o la nostra manera d'entendre el que és el Barça, no? Llavors, doncs, d'aquí 10 anys tindràs un nano o una noia que, hòstia, que s'ha fet molt culer, ha entès quina és la tradició del Barça, però potser hi va entrar per un jugador o per un partit que nosaltres ens semblava miserable. Per ser Medo. Sí. Qui sap, no? Vull dir que, hòstia, ja he viscut prou vides com per adonar-me'n d'això, saps? Vull dir, de que, hòstia, no... El Barça encara és més que un club? A dia d'avui? Bueno, és una mica allò del si ho vols ser, és a dir, si volem ser, ho som. I vulguis que no, només aquests debats ja que cada dos per tres ens plantegem, no? Estem guanyant partits i en canvi no ens agrada com juga, ja és una cosa una mica estranya, no? Llavors, doncs, vull dir, no estranya, però dintre del món és bastant extraordinària comparat amb altres clubs. Per tant, som més que un club. Deixeu-lo sol, deixeu-lo sol. Fem un aclarat. Fem-li un aclarat de 25 minuts. Vull dir, però... Què has vingut a fer, Joel, avui? A mirar el David Carabell. Lo guapo que és. I atractiu. M'estic fotent nerviós, eh? No sé si... Sí, sí. M'estan pujant els bigots. Estàs vermell. Tens molta cara d'holandès, eh? Clar. Mira, se m'acabaran les preguntes superràpid en aquest ritme. Anem enrere. Tu estiuejaves amb la família Cruyff. Aviam, no exactament. Bueno, vaja, sí, estiuejàvem a la mateixa urbanització, casa per casa, vivíem... On? Érem veïns. Al Muntanyà, l'urbanització que es deia el Muntanyà. Va. I llavors allà, doncs, casa per casa, diguéssim, Però els teus pares... Però clar, pensa que la família Cruyff, quan jo acabava de néixer, diguéssim, estaven aquí, treballaven aquí, però llavors van marxar i va ser, diguéssim, aquest èxode cap als Estats Units, l'aventura americana de Johan, i llavors això va ocupar, diguéssim, la part, diguéssim, entre els 5 i els 12 anys meus, no? I llavors van tornar a Europa, quan va tornar a jugar l'Ajax i el Feyenoord. I el Llevant? I llavors, no, el Llevant és abans de marxar, crec.
Crec. O sigui, abans de marxar cap als Estats Units, crec que va jugar... Potser m'equivoco. No, és igual. El cas és que quan torna... Quan una mica de rigor, si pogués dir. Sí, intenta... Intenta... Per favor, eh? Apamar. No, perquè saps què passa. Que sigui. Tenim uns Patreons. Quan torna a Europa, llavors torna a estiuejar al Muntanyà. Encara que no vingui a Barcelona a treballar, però sí que torna a estiuejar. Llavors és quan realment... A treballar, treballar. A Cruyff, treballar, treballar. Bueno, jugar a futbol. Tu estiuejar amb Johan Cruyff porta per porta. Tu, el cantó d'aquí estiueix, o tu? Tu? De Víctor Font. Jo estiuejo el cantó a Torroella de Montgrí d'un noi que es diu David el Mac, que és el mac del poble. És el mac! És el mac del poble. No està al nivell de Johan Cruyff, però és el mac. És el segon, és el segon esglaó, eh? És el que deien el mago, em sembla. Jo no faig servir ni el verb estiuejar. És gent rica, ja. No, però la cosa va de que el teu pare es lliga una holandesa, no? Sí. Home, però una mica de... I aleshores aquesta holandesa coneixia la dona del Cruyff? No. No. Vale. És a dir... Explico bé això. Es casen, mon pare i ma mare és holandesa... En pocs mesos, també, De noviasc. De noviasc, ja és fugaz, eh? Sí, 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 a més em sembla que es casa amb bombo, eh? O sigui que... Hòstia. Oh, aguanta. Però no teu. No ets tu, el bombo. Jo encara no he nascut, collons. Però el bombo no és tu. No, que l'hagis fet tu, per l'amor de Déu! Com vols que li hagis fet tu el bombo a ta mare? David Caravent? Hòstia! Però no teu, no teu. Tanta mijima i tanta polla i ara... M'havies d'haver dit, no ets tu. M'has dit, no teu. No teu. Estàs com una cabra. I el que t'ha fet pensar... Gramàtica. El que t'ha fet pensar, no pot ser jo, és que no hagis nascut. No que fos la teva mare! No, jo que no he nascut. Doncs 20 anys. Vale. El meu germà gran. El teu germà gran, correcte. El teu germà gran, que és un tio seriós, entenc, que no vull dir, no té una rellevància... Comptable? Enginyer? No, enginyer. Traductor. Traductor. Olala. Traductor. Olala. El xupito no l'hauries d'haver fet. No, noi, doncs avisa-m'ho abans. Com va anar? Com va anar... Tu has dit, no va ben bé així, que la teva mare és amiga de la dona de Cruyff. De Carmen Rigalt. No, es casa amb un pare i llavors, al cap d'uns anys... 4 o 5, fins i tot, doncs, quan mon pare li encarreguen la feina d'anar a fitxar el Johan, llavors, clar, va amb ma mare i ma mare... No, em sembla que hi ha una visita... Hi ha una visita del Johan i la Dani a Barcelona i em sembla que llavors es coneixen. I llavors es cauen molt bé... Vale. I gràcies al fet que fos holandès a ma mare, doncs, evidentment, va facilitar les coses. Va facilitar les coses i arriba l'any 73. 73. 73. Vale. Com era estiuejar amb Johan Cruyff? Què recordes? És que m'interessa moltíssim, perquè és que et canviaria tota la meva vida per estiuejar 2 minuts amb Johan Cruyff, eh? T'ho prometo. Bueno, és estar a prop d'una persona que al llarg de la teva infància descobreixes que és una persona extraordinària, no? Ja et dic, hi ha aquestes dues fases. Al principi jo ja era un nen que no m'enterava, simplement. Doncs, com tots. Era un veí i tal, un amic dels pares. Un xaval. I quan torna als Estats Units, llavors, aquells anys que no hi és, jo me n'adono que... Dic, hòstia, que és Johan Cruyff, que ha sigut el millor jugador del món. I no només això, que jo anava al camp i sentia els crits allò de Neskens... Amb les fases aquestes depressives del joc del Barça de principis dels 80, doncs senties aquell crit que era com una mena de nostàlgia per una època en la que evidentment doncs, el meu pare havia participat i ma mare, en el sentit que doncs, era l'etapa aquesta holandesa. Llavors, clar, ho mitifico molt, perquè és allò, tot un estadi criant Neskens... Com un nen perdut en la neu, saps allò? Tot el dia fent poesia. Un nen perdut en la neu. És que no pot parar, no pot parar. Faràs una cançó d'això, eh? No, però sí o no, és que és un crit... Com un nen... Però quan... És que... El baix... El baix sempre és... Sí, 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 el baix. A totes les cançons, tio. Bueno. Vale. Però, a part del Johan Cruyff, a mi també m'interessa la figura de Jordi Cruyff. Vale. Tenia nivell per jugar al primer equip del Barça o era com en Goy? Però, de veritat, potser si no l'escolta, Jordi Cruyff. Jo no sóc ningú per dir-ho, però diguéssim que allà estan els números i després el fitxa l'United. I l'Alaves. L'United, com diu el Paco Aguilar. I serà per alguna cosa, i arriba a jugar a la selecció holandesa. Però tu estiuejaves més amb el Jordi Cruyff. Vull dir, amb el Johan el deixaves una miqueta en pau, amb el Jordi sí que feies una miqueta de... Clar, jugàvem junts. Jo vaig jugar amb un equip en el que hi havia el Jordi Cruyff,
els dos germans Álvarez, és a dir, els fills del Costas. Quique. Quique, sí. I l'altre? L'Òscar i el Quique eren boníssims. I clar, i tots aquests van arribar a primera. De què jugaves tu? De què jugaves tu, David? Tu no la toqueu. De què jugaves tu? Jo era futbol sala, això, evidentment, i llavors érem molt nyajos, i jo jugava de punta, sí. De punta. Vale, en què es va equivocar, Cruyff? Jo no sóc un jutge de ja, però, que es va equivocar, jo no sé, jo crec que molt poques coses. Home, segons vosaltres, home, per exemple, nois... Va tenir uns últims un parell de llets, sí, que plan... alguns errors va fer. Sí, clar que sí, però vull dir, és en plan l'oreja de Van Gogh, saps? Vull dir, és aquesta cultura, no? L'oreja de Van Gogh abans de treure-se l'orella... Doncs, em sap que des del grup de música i estava super d'acord. Tota la carrera és intachable. El canvi de cantant... Bueno, però van saber on trobar una cantant que s'assemblava molt a la... Els tios eren tios tots, els músics. I per fi es treuen de sobre la cursi aquesta. Què vol dir per fi? Ara, home, molt gran, eh? Començar a parlar del Cruyff i acabar parlant del... Sí, però escrivia perfectament que deies que era... Per fi tenen l'oportunitat de dir, bueno, ara anem a fer alguna cosa que moli, i agafen una tia igual que l'altra. Bueno, perquè el que funciona, doncs mai de la vida passa a tocar. Acaba la comparativa aquesta amb l'oreja de Van Gogh. És amb l'oreja. És quedar-se només amb la... Amb, o començar a parlar d'una persona només a partir de les xacres o no sé, de lo negatiu. Mishima, és aquell tio que es va suïcidar? Sí, però abans havia fotut una obra que t'hi cagues. Ah, no, que Mishima és un... És un japonès. És una persona. Japonès, ah, era, era. Ah, ah, un poeta. Era. Sí, molt bé, poeta. Molt bé. Un escriptor. Un poeta, bueno. Que no va guanyar el Nobel, eh? No. Li van fotre, eh? I ara també hi ha un japonès que també intenta guanyar el Nobel. Murakami, eh? Murakami, sí senyor. Sí senyor. Sí, per Mishima crec que era bastant millor que el Murakami. Ara també hi ha un japonès. No passa res per parlar d'una mica de literatura, eh? Sí? No, a mi és el que més m'agrada després del futbol, eh? Escolta'm una cosa, parlant, seguint amb Jordi Cruyff. Tu creus que Jordi Cruyff treballarà en un futur en el Barça? Dona la teva opinió. Jo sé que ho ha pogut fer i no... Per què? No ho sé. Home, sí que deus tenir els teus motius. Vull dir, per què creus que Jordi Cruyff ha dit que no al Bartomeu, o sigui, al nuñisme? M'ho puc imaginar, el que passa que no puc aventurar... Digue-ho. Jo què sé. No, però fots amb un... No. Imagini els concerts igualment, eh? No em fots amb cap compromís. Però jo em puc imaginar, ell no m'ha explicat per què no, però vull dir, em puc imaginar, jo què sé, doncs que... Jo crec que, hòstia, hi ha una part de... Això surt molt poques vegades, es diu això, no? Però els entrenadors o els preparadors o els directors tècnics trien molt bé el moment en què entren en un club quan veuen que les circumstàncies doncs, són collonudes. No? L'entrada del Johan al Barça, ell mateix ho deia, va ser fantàstica perquè el Barça s'estava ensorrant, sí, absolutament. No? Llavors, i a més, el president estava en aquell moment en una situació, el Núñez estava en una situació en la que l'havien fotut tant contra les cordes que per nassos el Johan manava. I llavors, doncs... Però aquesta és l'actitud d'algú valent. Que, o sigui... Bueno, però el talent d'un entrenador també és, no només és saber dirigir 11 tios, els 24 o 23 o 22 que tinguis allà, sinó també triar el bon moment per entrar en un lloc. No? I llavors dir, hòstia, doncs aquí puc fer coses o no puc fer coses. O... Però no, Guardiola ho fa, això també. Però Valverde no, sense voler comparar a Valverde. És que també hi ha d'anar a Valverde, eh? Però és que potser Valverde, l'única ocasió que tenia d'entrar aquí era... Això també pot ser. Coliquà. Clar, però això, en aquest cas, Jordi Cruyff ha prioritzat quasi que la possibilitat de que arribi un bon moment que no pas entrar per entrar. És possible. És a dir, a mi no m'ha explicat per què no, i tampoc sé exactament què li van oferir res, però vull dir, però sí que sé que el Barça en un moment va estar interessat perquè ell vingués. I creus que treballarà en un futur? Podria ser, però no ho sé. Però tampoc és cap garantia, no? Perdona, eh? No, jo... És un cognom, vols dir? És un cognom, no? Bueno, és un tio intel·ligentíssim, és un tio que ha jugat amb l'elit mundial del futbol, vull dir, ha jugat al Manchester, ha jugat al Barça, ha jugat, no sé... On està ara, David? Ara està a la Xina i ella està de puta mare, vull dir que no sé... O sigui que tampoc l'emprenyi molt. Exacte. Allà paguen bé, també. Sí. El que passa que em sembla que el tio estava buscant... Bueno, en fi... Digues, no, digues. No t'ho calles. No es pot començar una frase i no acabar-la. Estava buscant una millor combinació de vol, diguéssim. Ah. Perquè allà on està... Ja. Agafar no sé quants vols per tornar. Has estat clar. Sí, una mica. Ojo, ja quan la teva vida depèn de... Dels vols. Pots buscar la combinació. Imagina't, eh? No, que era una metàfora. Era una metàfora. No era metàfora. Això era... Ah, no era cap metàfora. Això era... Jo ja t'aniré dient.
I ara, ara que vingués algú que fiqués allò que... Per favor, tio, que era una maquina idiota. Jo creia que era una metàfora, tio. Intentant llegir un poeta. Sí, sí. M'ha dit que li passés el plat. Què deu voler dir? Què volia dir aquí? Vale. Mira, et faig una altra pregunta. M'agrada més quan venen futbolistes. Com a Conobo. Et faig una pregunta que encara està relacionada amb la música. Si el Barça de Valverde fos una banda musical catalana, amb qui la compararies? Mare de Déu. Collons. És bona, sí. Vosaltres la sabeu? Jo sí. Charango. Jo sí. No. Per què Charango? No, però és animat, Charango és animat. Charango és animat. Ah, no, és veritat, seria depressiu. Seria... Jo diria la vella Dixieland. Què és la vella Dixieland? No, bons, però la vella Dixieland... La vella Dixieland són bons. Però van molt coordinats tots, però, no? Però, sí, però vull dir... van a lo, segur, a lo fàcil, vull dir, no, és la no repeteix. Qui? Collons, la vella Dixieland. Així com de... El David diu que sí, però... De jazz, bueno, no, de jazz. El David ja ha coincidit, doncs, no sé, moltíssimes vegades. Coincidit no, però ja, alguna festa major, la vella Dixieland... O l'orquestra Plateria, si tu vols. No, ja sé què serien. Digues. Un grup d'aquests de veneres, de festa major. També, també t'ho compro. Que la gent, que hi ha dos cançons que a la gent li agraden i tota la resta és morralla. Que tal, tal. La vella Lola i el... I el, meu avi. Tu, Manel, amb qui els... Jo crec que és Mishima, el Barça de Valverde. Per què? Perquè el 2008 ja no tornarà. El 2008 ja no tornarà. El 2008 ja no tornarà. Vas a fer molt de mal. El 2008 va ser un desastre. Ah, sí? Què va passar? Què va passar? Va ser un mal any per Mishima. El 2010 va ser... Què va passar el 2008? El nostre gran any és més... És el 2010? 2010-2012. Perquè va ser quan vau treure el... Ordre i Aventura. El 2010 va ser... Vam començar la gira d'Ordre i Aventura. Sí, senyor. Que és quan vam créixer molt. Ordre i Aventura, com, llavors, com el... D'aquí ve, 2012 és quan traiem l'Amor Feliç, que jo crec que és un moment allò en plan molt, molt bo. I abans de tot això, perquè des del 99 va haver travessia. Sí, tio, evidentment, evidentment. Doncs tocant, perdó, doncs tocant amb, moltíssimes vegades davant de ningú. Sí, sí. No com ara. No és això, eh? Això no com ara, digueu. Bueno, d'ara també de vegades passa, vull dir, no fotem, és a dir... No, però sempre, David. No, home, no, clar que no, no faltaria. No, però a ell li passa una cosa que, Manel, me'n recordo que vam anar allà a la Mirona de Sal, que és que, tio, tu tens unes lletres, collons, difícils d'aprendre-te-les, i a vegades no hi ha ni estribillo, i la gent se la sap... Al mil·límetre. Al sí. Mil·límetre. Al mil·límetre. Al mil·límetre. Gent de Sal, eh? Gent, gent de Sal. Gent molt castigada, gent ja. Gent que no sap què diu, no? No, no, això, està, això té molt de mèrit, tio. Bueno, és una cosa peculiar. És a dir, no som el grup amb més seguidors del món, però els seguidors que tenim són molt... Els teniu agafats pel... Esteniu agafats pel... Són molt jarrais. El Barça de Valverde, el Barça de Valverde potser també podria ser els Manel. Per què? Perquè n'hi ha un de molt bo i els altres podríem ser nosaltres. Ai, que serà bandit, qui és el bo? Tio. Qui és el bo? Home, cantant. A mi el bateria m'agrada molt. Ah, sempre està jugant. Ah, t'agrada molt la bateria, tu. T'agrada molt com toca la bateria. Vale. Vas treballar a Barça TV? Sí. Allò del record de míster, que sí. Tothom en veu a les 3 de la matinada quan no pot dormir o quan torna. Com veus ara la televisió del això club? Això és una oreja de Van Gogh. No deixa de... Tu com veus ara la televisió del club en la que Marçal Lorente radia partits de Benjamins i Jaume Mercet segueix regalant ossets de peluix als jugadors de l'Alaví i el cadet del Barça? Tu com veus la televisió, no? La televisió del Barça. Ja n'hi aneres veient. He de dir la veritat, que la veig poc, no la veig. No la veig. La seva opinió ja inclou. La pregunta inclou la... Gran periodista, gran periodista. I millor persona. Però, com veus tu? No la veus, però... No la veig. Però... No veus Barça TV? Però aviam, perquè, és a dir, simplement m'he dedicat més a la música i llavors ara, doncs, el... No tens temps de veure Barça TV? Bueno, alguna vegada ho pillo, però no, no... Abans t'havia de fer la meva feina, vull dir, per nassos, no? Quants anys hi vas estar a Barça TV? Vaig estar 7 o 8, crec. I què vas fer? Vaig fer... El record de míster? A l'arribar, que vaig arribar a mitja temporada i, per tant, els programes ja estaven deixant... Quina temporada? Qui, sí, hòstia, quin president hi havia? No, quin president? La Porta o Gaspar? La Porta ja hi era, i llavors diuen, hòstia, l'únic programa que no té... I érem 7 o 8, només. Hi havia la Gemma de Règula. Quants hi pot haver ara? Pues no ho sé, no tinc ni idea. Això ho sabrà el... Ningú. Ho sabrà, no, ningú. No ho sabrà ningú. Bueno, el cas és que... El programa Maria, diguéssim, era el programa dels socis. Sí, perquè ningú el volia fer. Clar. I l'oficina d'atenció al barcelonista estava molt interessada en que féssim... L'OAP. Que féssim un programa d'això. I llavors doncs, vaig fer un programa que es deia Siguem Socis. I el vaig fer durant 2 anys. Siguem Socis? Sí, sí. De què anava? Eren... com es transmet l'afició del Barça, no? De pares a fills i tal. I llavors anaves a recuperar un moment històric que va ser el fundador
de l'afició del pare o de l'avi, qui fos. Oh. Llavors, aquest moment... A final de Basilea... No, no, què fos? L'autocar... Bueno, tota aquella merda... Quina mandra! El 600... Home, si ho dius amb aquesta cara... No pots menysprear d'aquesta manera... Estic fart de la final de Basilea, hòstia puta, ja! La història del Barça! Final de Basilea! Un mes ja, final de Basilea, tio! Un, un, un... Quin any va ser la final de Basilea, Joan? 80 i pico! No, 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 78, va. Escolta, però clar, no, la final de Basilea potser sortia en un episodi, però la resta eren, eren moments allò, un tio que es casava amb una, amb una, amb la seva promesa, un hongarès que es casava al Camp Nou, jo què sé, història d'aquesta, llavors buscaves la, la, la generació dels hongaresos. La cara més humana, no? La cara, clar, més humana. La cara més humana. I llavors què vas fer? Molt bé. Després dels Siguem Socis, sí, vaig fer el... L'Habitació dels Miralls, un programa que era... Molt bo, eh? Era molt bo, allò. Una molt bo. Molt això ho vas fer tu, també? Ho vaig fer jo, sí, sí. Collons, bueno, amb tots els... Amb la idea, tot però, la idea. Bueno, la idea, bueno, sí. La idea la vaig treure de dos programes francesos que es feien en aquell moment. Vas copiar? No, xef, vaig fer un matxembrat, diguéssim. Vale. Vas copiar? I... vaig copiar. vaig copiar i era... Bueno, un hexàgon de miralls. I anaves donant regals a la gent, vull dir, o no, objectes o... que li recordaven alguna cosa o infantesa. Els dèiem, no sé si inputs o ítems, o no sé com els dèiem, era simplement allò que motivava la pregunta. És a dir, era tot un dispositiu per superar la situació aquella de l'efectivament era cada vegada que el futbol és assassin, una vegada que era el tercer periodo. Saps? La verdad, era, la, necessitem aquesta eina. Sí, clar, els periodistes que han d'entrevistar a futbolistes que no estan habituats a parlar i que llavors se senten insegurs i tots utilitzen aquesta mena de bueno, o bé la complicitat excessiva amb, amb el periodista perquè el coneixen de pres quatre copes, o bé doncs, frases fetes ja tal, doncs creaves una situació en la que el tio estava sol absolutament i l'entrevistador era una, només era una veu en off i llavors la veu en off només li deia què collons és això? Sí, sí. I era la foto del seu primer entrenador. Vale. I ell a partir d'aquí s'obria. Sí, no, era molt bo. Jo vaig jugar del Deco. Jo el del Messi. Ell per nassos havia d'explicar què era allò. I pot ser que els futbolistes siguin tan curts que es pensaven que era Déu, la veu d'aquesta. Jo crec que no són curts. Els brasileños segurament. No. Atleta de Déus. Soy atleta de Déus. Déus me ha hablado como sal dos espejos. Sí? Dos miralls. Després va fer el record de Mister, ja. I llavors després el record de Mister. Això van ser dos anys, l'Habitació dels Miralls van ser dos anys i després el record de Mister, que van ser tres, potser. Et catapulta cap a la música. Allò et catapulta. És evident que et catapulta. El de Bengal és el millor. Increïble. El de Bengal. El de Robson és... El de Llagrimeta. Tots. És que no hi ha record de Mister dolent. A partir de quin fas? Tu te'n recordes? Quin és el més antic, el Mister més antic? El Laureano Ruiz. Van fer tots els meus... Tu l'Oriano Ruiz el vas tenir? El vaig... D'entrenador? No. Bueno, va ser... He llegit una entrevista de la Jot Down que hi he estat 3 dies, eh? No, va estar... Qui te la va fer? Has parat de fer nit a mig camí, eh? Sí. Deies que havies tingut el Laureano Ruiz? Sí, va ser el coordinador de les categories inferiors del CES, que era l'Escolapis de Sarrià, on jo no vaig estudiar, però sí que anava a jugar a futbol. Amb el... Xavi Torres, Toni Freixa, no. Xavi Norrigui, Xavi Bac... Això ja és Penyanguera, després? Segurament, sí. Els meus fills sí que van a la Penyanguera. Però allà també hi havia Laureano Ruiz, no? No ho sé, jo no... Però quants anys té Laureano Ruiz? Està mort, eh? Està mort? No. No, està viu, està viu. No! Vaja, no t'han comunicat. No ha sigut trending topic últimament, o sigui que... És viu, Laureano Ruiz? Nascut el 37. Pues poquet, també li queda. Li queda poc. El 37, tampoc, que no busi, tampoc. Laureano... 82, no? 37, que són... 82. Bueno, com t'ho estàs passant, David? Molt bé. Millor que un concert de Manel? Depèn, home, allà ningú m'agòbia, saps? Vull dir, no... Preguntes, vull dir, eh? Pregunta-li per algú del Barça actual, també. No sé, se'ns ha acabat el temps. Ah, ja està. És terrible. Bueno, no. No marxis, vull dir que ara... No marxis. Anem a fer més cop, vull dir que ens dones... Ara nosaltres farem el Molinillo amb la Tita, mitja hora més. Ara tu ja no... Vale. Estàs aquí... Com si estiguessis al camerino. Passem directament a la secció del Manel. Informe Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, si que eres un hijo de puta. El nombre de Jesucristo no lo vuelves a utilizar en tu puta vida.
Manel Vidal, sí. Amb el tema institucional, que el repassaràs una miqueta, sí. Què faràs? Aviam, comencem, si et sembla. Sí. Sabies que 8 dels últims 9 presidents de la Generalitat han patit la repressió de l'estat espanyol, ja sigui en forma d'inhabilitació, exili, presó o execució, Andreu? No ho sabia. I sabies que 9 dels últims 10 presidents de la Generalitat han patit la repressió de l'estat espanyol, ja sigui en forma d'inhabilitació, exili, presó o Alzheimer? L'únic que se salva dels 10 és José Montilla, que com els més espavilats ja haureu endevinat, és l'únic dels 10 que és... efectivament, un ciborg. Serveixi... serveixi aquest acudit petit polític per recordar a l'oient més despistat que informa Vidal, ens agrada molt barrejar futbol i política, perquè la gent que diu que no s'ha de barrejar futbol i política són persones amb un retard mental i a saber que en la majoria de casos són incapaces de caminar sense fer-se caca, normalment líquida, a sobre, o fins i tot s'han trobat casos de retards mentals tan severs que han portat l'individu en qüestió a votar al PSC. Per tant... així doncs, aprofitant tot això tan gratuït que no calia gens. Però molt gens, gratuït. Perquè estàs insultant a famílies senceres. Sí, a la teva i a la meva, que no hi ha hagut... aprofitant que no hi ha hagut lliga aquest cap de setmana, corregiu-me si m'ocuboco, no hi ha hagut lliga, no? No, aquest cap de setmana, no t'ocuboques. No m'ocuboco. Aquest xupito ens matarà. Avui dedicarem aquest espai, que és l'Informe Vidal, que a mi m'agrada dir-ne un espai pels culers inconformistes, a fer una pentinadeta a la part més política de l'actualitat blaugrana, que és la part institucional. Som-hi. Llavors, a la part institucional, a l'actualitat institucional sí. Blaugrana, sí. Tothom sap que hi ha un elefant a l'habitació, i no parlo de Magí, sinó del relleu... per la trompa. Rapidíssim. Parlo del relleu de Josep Maria Bartomeu. Vale. Volen els punyals, Andreu, a la directiva blaugrana, a la Junta blaugrana, estan volant els punyals perquè hi ha diverses persones que comencen a postular-se ja, sí, és veritat, això. Per ser el relleu candidat de la branca, aquesta seria la nyonyista, sí. Continuista. Sí. Llavors, si et sembla tu, Andreu, em dius els noms dels candidats que hi ha a hores d'ara, dels futuribles candidats, aquests que m'has apuntat, i jo et faig una descripció molt breu del personatge. El Delfí, eh? Correcte. Estaríem parlant del Delfí, sí. Xavi Vilajoana. Vale, aquest és el capo del futbol base, des de fa no gaire. Va jugar al juvenil del Barça, oh. I és el típic perdillo que vol escalar amb el perfil futbolero i parlant de Cruyff i tot això. Una mica com Toni Freixa, però sense el component motherfucker que sí que tenia T-Fresh. Potser acaba sent precandidat per intentar treure-li vots al candidat cruyffista de veritat, que serà algú altre, mm-hmm. I finalment s'aparti i s'acaba reincorporant a la junta de candidat nunyista, com tots sabem que serà el que guanyarà les eleccions. Maria Teixidor. Aquesta és l'actual secretària de la Junta i és la responsable del futbol femení, és l'administradora de diverses empreses tecnològiques, concretament 3 empreses tecnològiques. Bueno, Déu-n'hi-do, no? Mai no s'havia plantejat presentar-se fins que algú fa poc se li va acudir dir-li que ho faria molt bé, i ja sabeu què passa, que quan et diuen que vals per alguna cosa, normalment ho creus i això acostuma a acabar molt malament. Bon. No serà mai presidenta perquè la majoria dels socis del Barça són uns putos carcamals que abans de posar una dona de presidenta hi posarien Belcebú. Jordi Cardoner, però com el fiques aquest? Jordi Cardoner, per descartar-lo, perquè Jordi Cardoner ja ha vist el tema ja clar, ha decidit envainar-se-la perquè tot sol palmaria i va assegurar el tir. Es veu que no té panoja. No té panoja. I llavors ella ha decidit poder tocar cuixa 6 anys més baixant-se els pantalons amb qui faci falta, sí. I en el que es podria considerar un bonic homenatge al seu avi Nicolau Casaus. Aquest, Emili Gusó. No sé com es pronuncia, s'escriu Rouseout. Gusó, ens en va parlar... Llum de la meva vida. Ens en va parlar en Joel, fa dues setmanes, sí, si no m'equivoco. Sí, senyor. Aquest és el candidat que té la benedicció de Sandro Rossell, a.k.a. Papà Caballo. Oh. I de fet, Papà Caballo. I de fet, a Informe Vidal ens consta que es va celebrar no fa gaire un sopar en un restaurant japonès amb el propi Sandro Rossell i un director de diari esportiu amb cara de... bona persona, on van decidir a grito pelao, segons em consta, que Bartomeu ni de puta conya i que Rousseau, doncs mira, encara. Això és el que aquesta és la situació. Vale. Com hem dit, ens en va parlar en Joel, és l'actual vocal del Barça, fundador i director de Som Energia, llicenciat en Ciències Empresarials i MBA per ESADE, llicenciat en Direcció i Administració d'Empreses per la Universitat Politècnica de Catalunya i màster en Assessoria i Gestió Tributària AGT per ESADE. Això és el resum del típic currículum de Pijo Barceloni, que té una vida plàcida, fins que un dia se li va de les mans i mata una puta i tothom ha de córrer. No estic dient que ho hagi fet.
No estic dient que ho hagi fet perquè em consta que només la deixa inconscient. No, no, l'Emili no és així. No, l'Emili no. Desmentim-nos d'aquí. Ja està? No, encara no. Ja, falta un últim candidat, que és el que fins ara desconegut i el que els entesos en diem el tapat. Vale? Es tracta de Josep Maria Llambordins, que és un històric president de la penya blaugrana de Sant Esteve de Guialbes, que és una localitat, un municipi del... No, és un poble, no és un municipi del joder, Banyoles. El Pla de l'Estany. Però no té entitat administrativa. Forma part de, no me'n recordo quin poble, Vilajuïga. Deu ser Vilajuïga. Quin vi que fan. Sant Esteve de Guialbes i el senyor Josep Maria Llambordins és l'únic que ens ha volgut atendre al telèfon de tots aquests. I si tu et sembla, Andreu, l'entrevistes tu mateix com a conductor del programa després d'aquests segons de transició que representarem amb música d'ascensor. Parece que refresca, no? Pugen i baixen el bueno, descansor. Aviam si, si el sentim. Bona nit, Josep Maria Llambordins. No, encara no el tenim, Josep Maria Llambordins. S'ha deixat el mòbil. Andreu, Josep Maria. Què t'anava a dir? No, en sèrio, tio. No, tranquil. No passa res, cony. Això és la ràdio verité. Després vas tu que ho puges tot. La ràdio verité. Hola, Pepa, ja el tenim aquí. Josep Maria, bona nit, senyor Josep Maria Llambordins, president de la penya blaugrana de Sant Esteve de Guialbes. Li trucaven perquè hi ha rumors que afirmen que vostè podria ser el candidat continuista de la Junta de Josep Maria Bartomeu. Bueno, jo de moment ni confirmo ni desmenteixo, està molt obert. Sí que t'haig de dir que a mi m'agradaria molta il·lusió, i que me sento plenament preparat pel càrrec, Jo, mira, ja fa 27 anys que sóc el president de la penya blaugrana de Sant Esteve de Guialbes. I tant. Espera que he d'agafar una mica d'aire, que he anat a buscar el telèfon, no? Sant Esteve de Guialbes, Sí, a poble, era el municipi. Aquí al Pla de l'Estany, bueno, en aquests anys, doncs bueno, la veritat és que hem quedat molt bona feina. Va venir el president Núñez aquí l'any 2000, mira, encara me'n recordo, Mira, se m'acosta el president i me diu, és vostè qui manen aquí? I li dic, esclar que sí, president. Dic, veu totes aquestes cabres, president? I diu, doncs me les he follades totes. Des de llavors, doncs sí que me va respectar molt, Què me deies, nano? Li deia, senyor Josep Maria, si vostè es veu com a president del Barça. Aviam, el que sí que és cert és que jo sóc una persona molt influent en el Barça, Jo vaig a reunions amb gent molt important, I bueno, el president Bartomeu, bueno, no t'ho puc dir. Home, entesos, doncs, si no m'ho pot dir... Ja t'ho dic. No t'acaba de dir així, escolta'm. Però deia que en Bartomeu me truca de tant en tant per demanar-me consell. Així mateix com ho sents, Me diu, Josep Maria, sóc en Josep Maria, perquè ens ho diem igual. I llavors me pregunta que com ho veig, que com ho faria, que me diu, Josep Maria, ens tenim que veure. Bueno, ens tenim molta confiança, se podria dir que sóc la seva mà dreta, pràcticament. Jo crec que si en Bartomeu, ara jo t'ho dic personalment, si hagués d'escollir algun substitut, jo crec que me triarien a mi, I vostè ha conegut algun altre dels candidats a la presidència, senyor Llambordins? Ah, bueno, va venir Caien Benedito, sí. Va fotre 47 calçots. 47 calçots, el vaig comptar. Devia ser el rècord, no? Me va demanar una carmanyola i tot per emportar-se'n més a casa seu, a Barcelona. Me sembla que menja un cop per setmana, aquest en Benedito. Llavors també havia de venir Caien Laporta, però aquí a la penya blaugrana de Sant Esteve de Guialbes, mentre jo sigui president, aquí no hi entraran lladres, Home, diu que el 2000 va venir el Núñez. I què vols dir? Home, que una mica lladre sí que era el senyor Núñez, no? Però com me pots dir que el president Núñez és un lladre? Un home que ha aixecat un imperi amb les seves mans, com jo, més o menys, amb la penya blaugrana d'aquí de Sant Esteve de Guialbes. Me cago en Déu. Vols que t'aixafi el cap o què? T'arranco la pell, T'arranco la pell, T'arranco la pell és molt faldon. Senyor Llambordins, ho deixem aquí, si et sembla. No, espera, que he descobert el municipi del qual depèn Sant Esteve de Guialbes. Sant Esteve de Guialbes. No, és Vilademuls. Vilademuls. Exactament, sí. Exactament. Jo ja ho sabia, ja us ho hagués dit directament. Escolta'm, Josep Maria Llambordins, doncs si et sembla el despedim perquè és el moment de que el Magí parli de lo seu. Molt bé, maco. Escolta'm, si vols experiència i compromís, vota Josep Maria Llambordins. Moltes gràcies. Magí. Em blaters, No em diràs que... Em blaters. No em diràs que torna allò.
Torna, aquí tenim una secció de David que es diu Recorda Toia, que recorda... Recorda Toia? Recorda Toia, ah, que és com un recorda míster, però les toies que han passat pel Barça. Llavors, com que tu ets tan corifista de pura naixement, xepa... De naixement, com nosaltres, però més, llavors he volgut fer com una recopilació de toies que va portar en Cruyff. Ah. Llavors, jo te les presentaré per línia, farem una breu descripció. Porter, defensa, migcampista, davanter. Te saps totes les línies, bandido. Des dels 5 anys. I llavors mi tu lista. Hauràs de triar la que representa més la toia d'aquesta línia. O sigui, d'acord? No ho he entès. Sí. Ara ho entendràs. Ara t'ho tornes. Jo ara, per exemple, porters. Aquí veus la més toia dels tres. Sí. Vale. I tot és que ho ha portat Cruyff, això, eh? Correcte. Ho ha apostat Cruyff. Vale. Exacte. Bueno, s'han quedat grans, eh? Grandíssimes toies, com Busevich, Juanjo Carricondo. S'han quedat fora. Carricondo? Bonus tracks, això. Bonus tracks, Rufete, Prosinecki, Valverde, també, no? Home, Valverde. Què, Valverde? Xingurri. Era bo, vols dir. Ara voreu. Va, Magí, arrenca-ho. Val, llavors, començo per la línia de porters, eh? Per favor. El primer és en Goy, que és el cunyadíssimo, una autèntica calamitat sota pals, com tots recordarem. També és irònic que sent porter la seva millor jugada fos un gol, que és el que li va colar Cruyff follant-se a la seva filla. He corregit coses, eh? O sigui, quan he vist que eres tan amic, o sigui que imagina't. Llavors, en Goy és un tio que va fracassar tan fort, però tan fort, que quan va deixar el Barça no és que canviés d'equip, és que va canviar d'esport. Directament, no? Que és com si tu deixés de ser pilot de MotoGP per fer-te repartidor de Globo, no? Llavors, l'altra opció és Carles Busquets, que és el primer porter al Barça amb pantalons llargs, que això despertava com suspicàcies, no? Que portés pantalons llargs. Fes Pistorius, semblava. Què fa que? Sí, no te les cames bé, sí, no? Encono, jo portava pantalons llargs, l'Encono. Sí? Sí. No sap qui és l'Encono. Pues això, Tacho, sí. Toni Encono, no? Val, Busquets, estaríc pixadet a la cara de David Carament. Busquets va ser l'exemple perfecte de la frase que diu que els porters són les bateries del futbol, no? Perquè són aquesta penya que acaba fent una feina perquè és una persona que no té talent per fer cap de les altres que hi ha al camp i perquè estan bojos completament sí, tots, no? Sí. Llavors la seva parada més recordada va ser la que va realitzar a casa quan es va cremar les mans intentant parar una planxa. No. I ell mateix va dir en una entrevista debí despejar-la a córner. Cosa que l'honora bastant. Però a més, a l'entrevista deixa molt clar que la planxa és de la seva dona. Sí, com la mía. Voy a tocar una plancha en Badia Vallès. Voy a tocar una plancha en Badia Vallès. Llavors, Busquets o en Goy? Qui representa més la toia? Home, en Goy, no? Que bé. Vale, ja tenim porter. Defenses. Defensa, porto dos només perquè realment Cruyff fitxava molt bons defenses. Sí. És raro, però... No com Guardiola. Llavors, Quique Álvarez, ho sento, he tret alguna cosa, també quan he vist que eres tan amic. Però Quique Álvarez era un prometedor lliure del Barça B que va encarnar una de les màximes de la filosofia Cruyff, que és enxufar a tots els parents possibles que tinguis tu i els teus col·legues. Llavors, Quique era el fill de Quique Costas i va és com un representant d'això que és l'efecte Nicolas Cage. Quin és aquest? Que és que Nicolas Cage és nebot, crec que és del Coppola. Ah, sí? Llavors, es va canviar el nom per Cage, com volem dir així, la meva carrera me la curro jo, i tothom sap que ets el nebot de Coppola. Menja Manel i jo. Bueno, doncs això. Molt bé. I l'altre és Sánchez Jara, senyor amb nou nom de cantautor llatinoamericà i amb bigoti de pedrasta. Un lateral que serà recordat per tenir nom de cantautor llatinoamericà i bigoti de pedrasta. I que, com tots els pobres desgraciats que després de passar pel Barça no han sabut fotre res més de bo, ha acabat al Barça Legends. Està al Barça Legends? Doncs per mi toia Sánchez Jara. Sánchez Jara. Una abraçada des d'aquí. Migcampistes. Lateral dret, no? Aquí hi ha uns quants. Lateral dret. Ivan Iglesias. Ivan Iglesias és el típic tio que passarà a la història quan el seu únic mèrit ha sigut estar... O sigui, tenir la sort d'estar en el lloc adequat i en el moment just, és a dir, com jo, exactament. I va ser el nano que, tots recordareu, que va empantar la pilota dins la porteria per anotar el memorable 5-0 al Madrid. I aquesta va ser l'única cosa destacable que va fer en tota la seva carrera, a banda de dur aquell pentinat com de rovelló, que duia Ivan Iglesias. I t'esportava molt als 90, allò, eh? Espera't, que ara ve lo fort. Jordi Cruyff. Ho sento, però això ho he de fer. Jordi Cruyff, l'únic fill de Cruyff, a qui cap membre de la plantilla es va intentar follar. Això és així. L'ombra de la família és allargada, el cognom pesa molt, i en Jordi no és que no jugués a futbol, no és que jugués pitjor que su pare,
És que jugava pitjor que la seva àvia. Va passar molt el cognom i va acabar l'Espanyol. Aquesta va ser una mica la trajectòria. Següent, Ronny Ekelund. Què és aquest? Jo tampoc aquest el vam fitxar pel B directament. Paradigma d'aquelles coses random que passaven als 90, Ekelund va arribar amb Christiansen a una època en què estaven molt de moda els jugadors danesos, i després de veure'l jugar al Barça, el Cruyff li va agradar tant que un dia va coincidir que el Barça s'allotjava al mateix hotel que el Southampton i li va col·locar l'entrenador del Southampton. Que llest que era Cruyff, és de geni. Que llest. El Barça havia jugat un total de 30 minuts i és tan random tot el que rodeja la història d'aquest tio que ara és milionari. Home. Perquè va muntar amb la seva dona una empresa de tapar com de cobertures de mamella per donar-li de mamar als bebès. Ah, per pits evitar, per evitar el mal pits, aquell que els hi fa. Pits falsos. No pits falsos, no. Com una cobertura, una cosa... Ah, com un condó, com un condó de mugró. Una diana, no? Bueno, sí. Mami aquí. Per el tema de la... Quique Estebarán, l'estoico espanyol, i en espanyol vull dir... Què vols dir? Canari. Retardat. Ah. Però no és supremacista perquè què som els catalans? Espanyols! Per tant, som retardats també, eh? Vale. Un jugador ràpid, amb talent pel dribbling i bon centrador que havia de suplir Stoichkov quan aquest no pogués jugar a causa de la titularitat de Laudrup. I la cosa no va sortir bé, primer perquè Stoichkov, per tenir Stoichkov dolent, ja tenia Stoichkov que cada dia es tocava més els ous. I segon perquè el Laudrup va acabar xupant banqueta perquè va follar la filla de Cruyff també. Això no ho sabem. I l'últim seria Escurza, que seria el Quique Estebarán basc. Això ja no està. Com? Escurza, el Quique Estebarán basc. És anar ja? Però ara n'has dit molts, no? Sí. He dit Escurza, Quique Estebarán, Ronny Ekelund, Jordi Cruyff i el primer que era Ivan Iglesias. Això són migcampistes. Qui tries? Ekelund. Te'n recordes? No. Ekelund pot ser que vingués amb Busevich? No, Ekelund, amb Christiansen, ha dit. Crec que va venir amb avió. Ara, Magí, últim, va, davanters. Últim, davanters, Korneyev. Korneyev, davanter a l'Espanyol. Clemente no el va renovar quan l'equip va baixar a segona, entre altres coses, perquè Korneyev va fallar un penal per voler-lo llançar a l'Opanenka. I llavors al Cori li van entrar un dels seus atacs famosos, no?, d'Illuminati, i va dir, per què un tio que no ha servit per l'Espanyol no podria servir pel Barça, no? Llavors, no va funcionar. Qui més? I bueno, Cornet té una classe extraordinària, però era el fill de puta més vago i displicent que ha passat mai pel Camp Nou. Val? A part de Coutinho. I Klepp. I, bueno, següent. Codro. Hòstia, Codro. La resposta a la pregunta, pot una persona amb el curro més guai del món estar profundament deprimida? Aquest és Codro. Després de marcar 25 gols amb la Real... I ser pitxitxi de la Lliga, va fitxar pel Barça aquell. I va marcar només 9 gols. 9 gols. No. Codro, i és que Codro... Ets un fill de puta. Joel, deixa d'interrompre l'altre. Codro, persona trista, trencada per dins, els seus companys diuen que si el miraves fixament als ulls, podies escoltar els crits d'horror dels nens bosnis que havien mort a la guerra. Quan miraves a Codro. El següent és Escaig. Una altra calamitat, vinguda a l'Espanyol, després del descens. Tenia una d'aquestes cares de senyor normal que ven rentadores velles a la botiga d'electrodomèstics de segona mà, que va heretar de son pare. Bueno... I és saps, d'aquests que diuen frases com... Lo barato sale caro. I bueno, ell és això. Ell és això. Ell és això. Tenim algun més? I tenim l'últim, que és Romerito. Home! Romerito, un clàssic. Si et diu Romerito, excepte que siguis torero, tu ja saps que la vida no seràs una estrella. El veterà paraguaià va tenir la sort de ser el protagonista d'una cruifada d'aquestes escandaloses. Ell tenia 29 anys. No havia sortit mai de Latinoamèrica i el Cruyff es va obsessionar amb ell, no? I va aconseguir que el Núñez el fitxés per 40 quilos i el va fer debutar contra el Madrid. Ni más ni menos. Va deixar bones sensacions, es veu, Romerito, contra el Madrid. Tantes que va acabar jugant un total de 5 partits i va marcar un gol contra el Màlaga. I com va acabar aquest tio al Barça? Doncs ho explica el propi Romerito, que tenim un document. Y se me presentó la oportunidad en una transacción un poco extraña, digamos, porque Luminense tenía una deuda grande conmigo. Yo me fui al Barcelona, el Barcelona pagó una deuda que el Fluminense tenía a un empresario. Después, al salir del Barcelona, recibí mi carta libre y prácticamente fue por eso que
que me arriesgué a irme a Barcelona por el resto de una temporada, sabiendo ya que era muy difícil que me quedara en el equipo. Màfia? Algú ha dit màfia? No! No, fumava des dels 7 anys aquesta persona. Sí, sí. Ja tenia fills. Ja, quan va començar a fumar ja tenia fills, segurament, Romerito. Per tant, tenim davanters Kornejev, Codro, Escaig i Romerito. David. Romerito. Però tu vas veure Romerito? Sí, al Madrid, al Barça-Madrid aquell. I prou. Recordo, sí. Jo he vist el vídeo i té uns toques de qualitat, no, però després... Per tant, tenim, pot fer el porter, defensa... La columna vertebral, la columna vertebral seria Angoy, sí? Sánchez Cara, sí? Jordi Cruyff, no, Ronnie Ekelund i Romerito. No vale, està pues mal. El Barça anti-legends. Els anti-legends. Passem a la secció del Joan. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra per recte. El què? Això va ser un dia que havíem d'entrevistar la porta, quan començàvem. No m'estic donant temps. Què hem de fer ara? Agafa la guitarra, Andreu. Entrem tots al plànol, Enric Usó? Quin plànol? El plànol? Sí. Quin plànol? Tot això ho hem estudiat. No, però d'entrada el plànol deu ser d'una maqueta d'una casa, un plànol. El pla, el pla. Tranquil·litzeu tots quatre. Una mica de reverb aquí, una mica de cosa. Què dius tu? Una mica de que agafi cos, la cosa. Espera, que deixem trobar la... Què vens a fer? Ah, vinc a fer. Bueno, és una secció que recuperem una mica. Estàs parlant amb reverb, ja, eh? Sí? Sí? Ah, tio. Sí. És que si li demanes, t'ho poses. L'Enric, bueno, fa això. És una secció que recuperem una mica, una cosa que ens agrada fer tant en tant, que és il·lustrar les coses amb música, vale? I ara tinc un problema d'àudio. És igual. Típic problema tècnic. Igual. Ara està quiet. Foli. Vaig fent, jo? Sí, llavors faré la introducció mentre tu toques la guitarra. Se sent? Se sent la guitarra? Estimat David, l'Andreu i jo hem estat bussejant en la teva obra perquè volíem agrair-te d'una manera especial la teva visita avui al programa. I ho volíem fer versionant una cançó teva, entenent aquí per versionar, agafar una cançó teva i violar-la sense consentiment, però amb molt de carinyo. Cosa que només es pot fer amb les cançons, vale? I amb les receptes de cuina, i ja està. No ho feu amb cap altra cosa, vale? Perquè en principi no està bé. Total, que buscant, hem trobat una cançó. Una cançó d'amor senzilla i honesta, una cançó d'amor rodona, com una pilota de futbol. Que a més tenia poca lletra i pocs acords, que una mica també era el que buscàvem. Els acords els hem respectat, però la lletra l'hem canviat una mica per dedicar-la a un vell amor. Un vell amor compartit que se'ns mor. Però que de tant en tant encara batega, David. Cada vegada amb menys força, cada vegada més lent, cada vegada més lluny. Però encara hi ha amor, i volíem cantar-lo amb tu, si vols, abans que se'ns mori del tot. No sé com ho faràs, perquè... Bueno, ja t'afegiràs a l'estribillo, vale? Hem volgut dedicar aquesta cançó d'amor al Barça. El nostre primer amor i la nostra primera militància, perquè ho necessitàvem, David, i perquè feia molt de temps que no li dèiem t'estimo. Tot i que no s'ho mereixi, tot i la distància, tot i la mandra, tan cert, tan clar, tan greu, com que encara ens l'estimem. Quan vulguis, Andreu. Em costa molt entrar en aquesta cançó. Bon oi. Va ser molt difícil, aquesta, eh? Tan cert. Tan cert. Com que van guanyar els com altres. Com que van guanyar els altres. Tan cert. Tan cert. Com que ells sempre són com més. Com que ells sempre són més. Tan clar. Tan clar. Com que la nit ens espera. Com que la nit ens espera. Tan clar. Tan clar. Com que no quedarà res. Com que no quedarà res. Ole, ole. Tan greu. Tan, tan greu, Andreu. Com que no hi ha resposta. Com que no hi ha resposta. Tan greu. Tan, tan greu, David Crevent. Com que hem perdut el nord. Com que hem perdut el nord. Però Barça. Però Barça. Jo encara. Jo encara. T'estimo. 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 I ara amb aquell rasgat que fas tu. Tan cert com que quan marxi el Messi
ni cru ni sense ell, ja serem l'Espanyol. Tan cert? Tan trist com que quan marxi el Messi... Tornem-la a repetir. Sí. Sense ell... Què serem? Ja serem l'Espanyol. Tan dur com que el Pep ja no torna. Ni Cruyff... Pobre Cruyff. No baixarà del cel. Ara què? Però Barça... Jo encara... Jo encara? T'estimo, t'estimo, t'estimo. Gràcies, David. Fem una altra prova, Barça. T'estimo. Barça. Jo encara. Jo encara. T'estimo. I si tornem a començar des del principi? Com vulguis. Vinga. En cert, com que van guanyar els altres... Com que ells sempre són més. Tan clar com que la nit ens espera. Tan clar com que ja no quedarà res. Tan greu com que no hi ha resposta. Tan greu, greu com que hem perdut el nord. Però Barça, jo encara t'estimo, t'estimo, t'estimo. Petit homenatge. Aquí no ens veus, David. Ahir vam quedar la tarda, tota la tarda, per fer això només. Per fer això només. Per fer això només. Perdona'ls, David, que no saben. Perdona'ns. Vale, passem a la part final del programa. És molt bonica aquesta cançó, la teva. La teva, molt bonica. Perdona per haver fet la veu. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Un moment. Parlant sobre la falca. Sempre. Vale, David, ara fem l'última part, que fem titulars de premsa esportiva escrita. T'ho has de dir si és veritat o si és mentida. Joel, començo, si et sembla, sisplau, amb tu. Mai Andreu. Començo amb tu i avui no, em fa molta però il·lusió. Però avui estic aquí. Començar... Només una cosa. Estic en condicions? No. Vale. M'agrada molt aquesta secció. El que passa que m'agradaria treure-la... Quan és veritat, veure la portada original. És televisió, això. És imatge, tio. Bueno, en principi no és televisió. Potem per l'any que ve. Bueno, és YouTube, tu, no? Vale, què fas tu els dilluns? Fes-ho tu. De 10 a 11. Tu què fas els dilluns de 10 a 11? Va bé, venir? No puc. No pots, eh? No puc, ara mateix no... Sí, sí, sí. Vale. Encara series el sexto sotano, tu. En un moment donat. T'agradaria, tu, eh? No. Vale. Joel... No, perquè no hi ha més espai per més egos, ja. Joel, per més egos. Va, Joel, l'estiu del 2007 el Madrid fitxava l'holandès Drenthe, procedent del Feyenoord, tot i que venia com un dels joves amb més projecció d'Europa, no va poder brillar en el conjunt blanc, que dues temporades després veia com el jugador holandès no entrava en els plans de Mourinho i no es presentava en alguns entrenaments. Perquè feia hip-hop. El diari Marca va titular un jugador de Cadrente. De Cadrente. Un jugador de Cadrente. És falsa, aquesta és me l'he inventat jo. Te l'has inventat tu. Te l'has inventat tu, segur. Correcte! Magí, a principis... No puedo creer tonto, ja. Barça, tonto. Potser que els hagi perdut tots. Sí. A principis d'abril del 96, moltes eren les veus que deien que Núñez volia cessar Johan Cruyff com a entrenador del primer equip del Barça, així com molta gent estava a favor del seu cessament, el de l'holandès. Moltíssims aficionats volia que continués. Santi Nolla va titular el seu article parlant d'aquest possible cessament com a Núñez en una encruifijada. Núñez en una encruifijada. Santi Nolla. Santi Nolla. A l'any 96 ja. És molt capaç, eh? Júga-te-la. En una... Dic que és veritat. Sí? Veritat. Veritat? Veritat. No! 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 Totes, eh? Totes. Manel, l'any 2009, Pedro Rodríguez va aconseguir marcar en totes les competicions en un any, fita que només havia aconseguit el Torpedo Müller amb el Bayern de Múnich. El diari Sport va titular Torpedro.
El diari Sport. Sí. Torpedro. M'ho crec, m'ho crec. Sí? M'ho crec, m'ho crec. No! Tonto! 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 Ho has inventat tu? Sí. Doncs és boníssima. És boníssima, és boníssima. David, ojalà. Ara fa uns dies el Mallorca va guanyar per 3-1 al Villarreal amb una gran actuació de Takekubo. No sé si saps qui és, aquell que jugava al Barça, que va tenir problemes... Takekubo. És el que va anar al paral·lada. Ni puta idea, no, company? No. Durant el partit es van assenyalar 3 penaltis, un a favor de l'equip visitant i 2 a favor de l'equip local. El diari Marca va titular penaltis al Kubo. Ah, perquè són 3. Són... Penaltis al Kubo. Veritat. Veritat? Aquesta l'ha fet algú del diari Marca? Correcte! Oh! Correcte! Bravo! Joel! Sí! Joel Díaz de Fúria! Quantes rondes, quantes rondes? És l'última ja. Vale. A finals d'octubre... M'ho jugo tot amb Caravenia. Va. És l'única cosa que pots guanyar amb Caravenia. Sí. T'ho diré, eh? Sí. Vale. A finals d'octubre el Sevilla guanyava per 1-0 al Llevant amb un gol de Luc de Jong. Sí, davanter senyor. Centre sevillà, que fins aquell moment no havia vist porteria. El diari andalús Estadio Deportivo titulava Bela Luc. Com has dit? Bela Luc. Bela Luz. Bela Luz, Bela... Bela Luc. Ah, Bela Luc. Fals? Fals. Fals, fals. O sigui, no té cap... No té cap sentit, no? No. Doncs... No! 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 Calma't, eh, noi? Calma't, eh? Ho estàs disfrutant massa, potser, tu. Joel, no es parla amb el públic. Joel, no es parla amb el públic. No, no es parla amb el públic, Joel. Què és aquesta norma? No, ja la tindrem aquí. No, jo parlo... De què vas tu, tio? Magí. Tonto, tonto, aquí, com si t'hagués fet alguna cosa jo. Imbècil. Joel, Joel, s'ha de saber perdre, també, amb el David Carabé. Home, s'ha de perdre, però no cal que aquest tio no em coneix de res, aquí, tonto, tonto. Magí, puc parlar ja? Jo sí, per mi, si no estic dient res. El juny del 2014 el Barça de bàsquet afrontava el tercer partit de la final de l'ACB contra el Madrid amb un 0-2 en contra. Pocs punts per ser bàsquet, eh? Però sí. No, bueno, era el tercer... Vale, vale. No, és que jo tampoc no hi entenc gaire. El partit jugat al Palau va ser molt igualat, sense un control per part dels dos equips. El partit el va guanyar el Barça amb un triple a l'últim segon de Marcelinho Huertas. El diari es va titular un partido. Deida i Huertas. Huertas. Deida i Huertas. Un partido. Deida i Huertas. Huertas. Un partido, Deida i Huertas. Ho crec, sí. Tu no creus? Cert. Per què ets tan ingenu? Cert. No! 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 És que ets tan bona persona. Manuel Vidal. Portes una ratxa. Les últimes 28 les has fallat. Però bàsicament perquè s'ho creu tot. Manel. Manel. Sí, sí, sóc jo. Ara fa uns dies l'Atlètic de Bilbao guanyava el Llevant per 2-1 amb un gran partit d'Ander Kappa. Autor d'un gol i una assistència, el diari Marca va titular Héroe con capa. Héroe con capa. Mentida. Mentida? M'ho he inventat jo, això? Sí. No! Tonto! Tonto! Però mira que eres... Però mira que llegues a ser... David, aviam si et podem cridar tot. Pots cridar, no passa res, aquest noi que estàs... L'has espantat. Va, podem fer pleno de tontos, eh? El juny, sí, el juny del 2014. Juny del que estaves fent, el juny del 2014, David? No ho sé, follant. Follant. Vinga, l'Uruguai eliminava Itàlia del Mundial de Brasil després d'un gol de Godín. El partit, però, es va veure marcat per la mossegada que va fer Luis Suárez a Chiellini. El diari Olé va titular Decime que se diente. Home, és massa bo. Decime que se diente. És massa bo. És massa bo. Per què? Pel diari Olé o per mi? Vull dir, no ho sé. Vull dir, si tens aquesta idea, l'has d'escriure. Decime que se diente. És veritat. És veritat? És veritat. No pot ser. Correcte! Oh! Ha guanyat. Ha guanyat. No, no, però és que ningú digués dic correcte en aquesta. Ni jo. Que se diente. Ni el Magí. És que és brillant, és brillant. Brillant, és brillant. Decime que se diente. Decime que se diente. Quin resultat hem fet, Magí, rapidíssimament? En David ha fet un pleno. Amb un pleno, dos de dos. I la resta, pues, la resta, pues no. La resta és història. Zero? No, el Joel no ha fet una. I vosaltres dos? Zero. Zero. Vale. Le do collón. David, moltíssimes gràcies. A vosaltres, m'ha passat de venir. Aneu a veure Mishima, pagueu també molt més a nosaltres que Mishima, que ho necessitem molt més nosaltres. Fes-te un Patreon, David. És el futur. Ens despedim la setmana que ve. Ens visitarà... Qui?
Toni Padilla. Ah, mira. Què et sembla? Padilla. Ah, Toni Padilla. L'historiador, no, és? Hombre, gran amic, gran amic. Tens algú a dir, Toni Padilla? Li vols deixar alguna pregunta? No, no. No, Que s'ho passarà a teta. S'ho passarà a teta. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ens veiem dilluns que ve. Vinga. Cada dilluns. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas uno mercenario se vende. ¡Punto! Pero tío, están innocents, això ho dic, no? És veritat, aquest tema? Segur, eh? No, que no sigui una innocentada i posem la falta, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.